Eire, l'illa d'Irlanda, es troba a l'Atlàntic a mercè dels vents humits de l'oceà, la qual cosa fa que la pluja sigui un fet habitual. Els prats, sempre verds, li han valgut el sobrenom d'Illa Maragda. Els irlandesos actuals són hereus dels celtes, que hi van arribar fa 2.500 anys i encara mantenen un fort esperit de clan, una divisió social que va xocar amb la presència anglesa. La independència de la Gran Bretanya es produeix als anys 20, tret de l'Ulster, al nord. Amb unes taxes de migració altíssimes, iniciades durant la Gran Fam del segle XIX, la República d'Irlanda ha passat en les últimes dècades a ser un dels països amb més benestar del continent. A Catalunya hi viuen més de 1.000 ciutadans d'origen irlandès. Avui és la festa de Sant Patrick, que és la festa més important per als irlandesos. És una excusa d'ir als bars i també beure cervesa i bailar i escoltar la música. Cada vegada més ho celebrem fora del país, perquè hi ha moltes irlandesos que viuen a l'estranger, com aquí a Barcelona, i podem fer la festa com si estiguéssim a Irlanda. Es temprano, están emborrachándose ya, pero a los irlandeses les agrada molt la festa i la cervesa, i a parlar molt també. Molts irlandesos, com els que acaba de conèixer l'Ela, han vingut expressament per celebrar la festa a Barcelona, un costum cada vegada més estès gràcies a l'augment de línies regulars que ens connecten amb Irlanda. Molts ja arriben amb el barret típic de la festa. D'altres l'aconsegueixen aquí a canvi d'una pinta de cervesa negra, ja que és la principal empresa cervesera d'Irlanda qui el va posar de moda i el patrocina. Els pubs s'omplen aquest dia de gent de diferents generacions que busquen passar-s'ho bé sense gaires complexos. L'Ela no ha pogut evitar d'intentar ensenyar uns quants passos de ball. És ballarina professional de Céilí, la dansa tradicional irlandesa, i fa molts anys que actua i l'ensenya a diferents països. Però no creiem que avui se'n surti. Actualment, l'Ela és la coreògrafa d'un parell de formacions nascudes a Barcelona, ciutat que ha escollit per viure. El Céilí, que dona nom a la dansa tradicional, és en si una paraula festiva i ha representat, com aquí la sardana, una part important de la vida social a Irlanda, especialment a les zones rurals. Els seus ritmes es ballen i se senten en totes les trobades, com ara el Féile, el festival que per Sant Patrici s'organitza des de fa uns quants anys a Barcelona a imitació dels que es fan a l'illa. L'Ela està molt contenta aquests dies que es dediquen al patró d'Irlanda, ja que la Mary, la professora que la va iniciar en els balls tradicionals, l'ha vinguda a visitar. Amb elles tornem un moment a l'ambient festiu dels pubs. Alguns d'aquests locals han decidit sortir al carrer, com fan sovint a Irlanda, disposats a engrescar encara més la gent en el que es pretén que sigui una diada popular i participativa. You ready, Phil? Turn the lane. What are you doing? Swing. Es van començar a obrir a Barcelona després del 92 i ara ja és probable que no quedi cap barri sense un Irish pub. La majoria els han muntat els mateixos irlandesos, com el que porta la Cluda, un dels 4 que la seva família té a diferents ciutats. L'Ela i la Cluda es coneixen de fa temps. No és difícil relacionar-se entre irlandesos, ja que tenen un caràcter obert i sovint acaben trobant-se als pubs, el seu lloc preferit per reunir-se o per passar-hi estones d'esbarjo. L'Ela, a més de classes de ball, també fa classes d'anglès en una acadèmia del centre de Barcelona i avui ha decidit aprofitar el temps que té al migdia per prendre un dels plats combinats més habituals a Irlanda.
Salsitxes, cansalada, ou ferrat, tomàquet, fesols i hash brown, una mena de raholes o croquetes de patata. El plat s'assembla molt al que es coneix arreu amb el nom d'Irish breakfast, però amb algunes variants que depenen de cada comtat. A l'Ulster, d'on és l'Ela, en diuen simplement fry i s'acompanya amb pa de patata. Ens expliquen que és un àpat que es fa sobretot els caps de setmana, quan la gent surt i necessita recuperar energies de seguida. Los chicos y las chicas, los irlandeses en general, tienen fama de ser grandotes y fuertes y... Muy guapos. Sí. Y también, claro, por el clima también, que es un plato muy caliente, entonces te llena más, que no sea por el frío. Claro. Mentre deixem que l'Ela dini tranquil·la, li hem demanat a la Cluda que ens ensenyi com és un pub irlandès. Pub és l'abreviatura de Public House, un estatus legal que declarava les tavernes i hostals medievals responsables d'assegurar el benestar dels clients i, en general, a tots els països anglosaxons, un concepte associat al consum d'alcohol. Si hi ha una beguda que unifica tots els pubs, per diferents que siguin, aquesta és la cervesa i no precisament una lager, que també es veu a Irlanda, tot i que no tant com aquí. Allà la cervesa popular és la negra, la stout, i hi ha tot un ritual per servir una bona pinta, la mesura més comuna als pubs, equivalent a una mica més de mig litre. La pinta s'ha d'omplir en 2 vegades, deixant reposar la cervesa cada cop fins que en recuperi el color i s'aconsegueixi l'escuma adequada. L'altre aspecte important d'un pub el forma la decoració i el mobiliari. Ha de dominar la fusta fosca i, si pot ser, originària d'Irlanda, com les grans bàscules que hi té la Cluda. Que se habrán usado en el pasado para pesar sacos de patata o de harina. Luego allí hay mobiliario que ha venido de farmacias. Esto era una barra antigua que luego la hemos adaptado para poder que quepa aquí en este local. També hem descobert aquesta gran calaixera d'un magatzem de llavors que contenia moltes de les hortalisses habituals a Irlanda: fesols, naps, bròquil o varietats de col. I altres curiositats. Aquest confessionari, per exemple, procedent d'esglésies que han tancat a Irlanda, o aquestes taules de tallar carn. Y son originales, aquí se ha aplastado muchos filetes. En Irlanda supongo mucho cordero también. Però això devia ser després de la tràgica fam de meitats del segle XIX que va obligar molts irlandesos a marxar del país. Van ser anys difícils que van provocar desordres interns. Una de les històries mítiques de l'època és la que explica aquest cartell. 9 irlandesos condemnats a mort van ser perdonats per la reina Victòria i deportats a Austràlia. Al cap dels anys, la reina es va interessar per la sort d'aquells homes. Tots havien triomfat. Ara eren governadors, ministres o militars d'alta graduació a Austràlia i als Estats Units.